Bon dia, com esteu? Espero que bé i que ja cada vegada millor perquè la cosa sembla que es vagi acabant. Mentrestant, doncs, continuarem amb les nostres maneres de practicar el tema de la cultura. I per això avui havia pensat de parlar-vos d'una illa. Una illa molt especial, una illa que té un gran misteri, que es va desenvolupar una cultura molt significativa i que per això és una de les més estimades. És una de les més preferides, aquesta illa. Té un petit inconvenient, i és que està molt lluny. Precisament ara estaríem a 15.000 quilòmetres quasi de distància d'aquesta illa. Aquesta és la illa de Pasqua. Pasqua avui pertany a Xile i és una illa doncs, que està a 3.700 quilòmetres de la costa xilena i a 4.000 de Tahití. O sigui que està ben bé al mig de l'oceà Pacífic. És una illa petita, en definitiva, té 166 quilòmetres quadrats, aquí la veieu, i en definitiva té una forma triangular amb la que destaquen els tres vèrtexs on estan els principals volcans. Terahuaca, aquí a la part nord, aquí Poiqué, a la part de l'est, i Ranu Kau, a la part oest. Tota la illa està protagonitzada per zones volcàniques i, de fet, va ser un moment en què tenia una gran producció arbòria, però que després, amb el pas del temps, per lo que va passar i que explicarem a continuació, es va perdre. Com és que aquesta illa es va poblar si estava tan lluny de tot arreu? Perquè està ben bé al mig del Pacífic, amb unes distàncies, com veieu, de 3.000, de 4.000, d'una banda i de l'altra, i és perquè en aquells moments, a la Polinèsia, aquests pobles de la Polinèsia estaven poblant totes les illes de la Polinèsia, de la Micronèsia, de la Melanèsia, fins i tot de Nova Zelanda. Totes les illes de Tonga, de Tuamotu, de Kiribati, de les illes Marqueses, etc., s'estaven poblant per aquests grans navegants que eren els polinèsics. Per què? Perquè a més de ser grans navegants tenien també unes formes molt interessants de navegació. Tenien els catamarans, o sigui, dues quilles amb els seus vaixells, i podien fer unes navegacions llarguíssimes, de molts quilòmetres, com hem vist, i que, per tant, doncs, són el motiu que aquests coneixements de navegació els produïssin doncs, la possibilitat de colonitzar totes aquestes illes d'aquesta zona del Pacífic. Una d'elles va ser la que ens interessa. I per què es va produir això? Senzillament, en aquells moments, moltes de les vegades, com altres cultures havien fet, quan hi havia un moment de creixement de la població, s'havien de decidir a marxar una part de la població per colonitzar altres illes. És el que va passar en aquest cas. Una petita illa de les Marqueses, d'aquestes illes de la Polinèsia, van tenir que fugir perquè havia hagut un conflicte i, per tant, tot un llinatge, perquè estaven dividits per llinatges, doncs van tenir que decidir de buscar una nova illa. El rei d'aquell moment, que era Atumatua, doncs va decidir d'anar-se'n i buscar una nova illa. Va enviar uns exploradors, que van ser 7 persones, que van estar navegant i navegant dies i dies, fins que molt cap a l'est van trobar aquesta illa. O sigui, si era de la Polinèsia, doncs 4.000 quilòmetres cap a l'est fins que la van trobar. Una vegada trobada és quan decideixen d'anar-se'n a poblar-la. Per tant, aquesta illa, que com diem és una illa petita, definitiva, doncs van arribar aquí a la part nord, a lo que és Anaquena, que és l'única zona on podien arribar els vaixells, perquè la resta de la costa és una costa molt retallada, amb uns penya-segats impressionants de 100 i fins a 300 metres d'altitud, i que per tant era difícil que aquí poguessin arribar els seus vaixells. Es diu que cap allà l'any 500, doncs després de Crist, per descomptat, aquesta gent, amb el seu rei, que era Atumatua, amb 2 barques i amb unes barques que eren enormes, que podien cabre fins a 100 persones i que podien portar tots els materials que havien de fer servir després per colonitzar aquella terra, animals, plantes i les persones, doncs totes aquestes en 2 barques van arribar a aquesta zona i a partir d'aquí va començar la població, la repoblació de tota la illa. Llavors, si veieu aquí al mapa, tots aquests puntets negres que veieu a la costa són els famosos moais, dels que parlarem ara mateix. Els moais ja veurem quina funció tenien i per què es van posar a tot el voltant.
es van trobar amb una illa que era bona pel conreu, que tenia uns boscos impressionants i que després, desgraciadament, van anar desapareixent d'una forma progressiva. Aquesta gent tenia uns coneixements de navegació molt importants i això és el que va fer que poguessin fer aquests trajectes tan llargs. Coneixien pels núvols, coneixien per les estrelles, per tots aquests aspectes que li podien donar aquestes possibilitats de poder fer aquestes marxes i aquests trajectes tan llargs. Quan una vegada arriba a aquesta illa, que el rei Atumatua li va donar el nom de Tepito Tejetua, que volia dir el malic del món. Després, amb el temps, és quan se li va posar el nom de la illa de Pasqua, que ja veurem qui li va posar. A partir d'aquí comença una situació de població, de voler repoblar tota aquesta illa amb el sentit de veure com es podia organitzar. Per això podem dir que des de l'any 500, entre 400 i 500 no estan d'acord els historiadors sobre quina data concreta es va arribar, però posem aquesta franja d'entre 400 i 500 i a partir d'aquí fins a l'any 1000 és el moment de la repoblació. Aquest rei va arribar amb el seu llinatge, 200 persones, 2 barques aproximadament, amb la que anava el rei i l'altra anava la seva esposa o alguns diuen la seva germana, és igual, aquestes disquisicions. L'important és que van arribar tota aquesta gent i es van començar a organitzar. Per organitzar la societat, una societat molt estratificada, molt teocràtica, vol dir el rei era el déu, també d'alguna forma, ja veurem en quin sentit, i és quan es comencen a organitzar, a repartir-se amb aquesta noblesa a les diverses terres i van crear una espècie de confederació de clans. Hi havia 2 clans principals, que curiosament amb el temps es van determinar els de les orelles llargues i els de les orelles curtes, perquè una deformació que es feien aquí als lòbuls de les orelles com a decoració del seu cos. Als polinesis els agrada molt la decoració del seu cos, ja ho anirem veient, no? I a partir d'aquí es creava, amb aquesta noblesa, a partir del rei, que era el Ahu, o sigui, l'Ariki, se li deia els Arikis, els que governaven cada un d'aquests diversos clans, doncs l'Ariki Ahu era el més important de tots, perquè era el rei que va portar tota aquesta gent a aquesta illa. Per tant, des d'aquí es comença a organitzar la societat, molt estratificada, el rei era el déu, d'alguna forma, després els Arikis de cada un d'aquests clans, dels 12 clans que van haver a tota la illa, la noblesa, els sacerdots, com sempre, que eren els que tenien els coneixements astronòmics, matemàtics, els coneixements també d'una escriptura, l'orongo. El rongo-rongo se li va donar aquest nom, aquesta escriptura molt rara, molt difícil, de tipus jeroglífic i que encara avui en dia no s'ha pogut desxifrar. I ja veurem per què. Tot això s'organitza a partir d'aquests clans i ve tota la situació de com donen totes les cultures, quins déus hem de creure, en què hem de creure, què és el que hi havia com a religió. I la religió fonamental d'aquesta gent eren els ancestres, per ells eren fonamentals, de on venien, quins eren els que havien estat anteriorment. I aquests ancestres els representava sempre a l'Ariki superior, en aquest cas, doncs, Atumatua, o sigui, el rei. I aquests que tenien un poder dels ancestres que a partir d'aquí els transmetien a la seva població, que era el mana. El mana era el gran poder. I a partir d'aquest rei, que tenia el màxim poder, tenia el mana més poderós, venien els que tenien els seus arikis per als seus clans. Tot això, a partir de diversos reis, com eren el Maka Maka, com era el Tangaraka, que era el creador de la guerra, de diversos aspectes com la pluja, com els navegants, etc., doncs donava lloc a aquestes situacions d'organitzar tota la societat. Dintre d'aquesta societat, que podem dir, amb les seves fases, que va tenir un període primer de formació, que serien els primers 500 anys, i a partir de l'any 1000 és quan tenim una creació realment extraordinària, que s'ha planificat, s'ha repartit tota la illa amb els diversos clans, tothom està produint, hi ha una situació de creixement de la població també significativa, hi ha també una creació artística molt important, feien pintures, pictografies, sobre pedra, sempre tot sobre pedra. Sobre pedra pintaven, sobre pedra esculpien, els petroglifos, que hi ha moltíssims a tota la illa,
molt interessants sobre les seves dèries, sobre els seus pensaments esotèrics, i també hi havia doncs, les seves escultures que feien, o sigui que hi havia una producció artesana molt, molt significativa i molt important. I després va venir l'aparició d'aquest element extraordinari que van ser doncs, els moais. Els moais eren la representació dels ancestres. Per això, com hem vist al mapa, al voltant de tota la illa hi ha moais. Però aquests moais no estan mirant cap al mar, estan mirant cap a l'interior, perquè aquesta representació dels ancestres, que per ells era tan important, cada moai representava un ancestre d'un clan, i per això se'n posaven diversos, a vegades en un sol lloc, no? I aquest moai donava mana a la seva població. Els hi donava tot el valor per tenir una bona producció agrària, una bona pesca, si hi havia guerra, doncs guanyar la guerra, tots els elements positius els hi donava aquest mana, que procedia precisament d'aquests moais que tindrien allà representatius. Per tant, cada ciutat s'organitzava, o cada nucli s'organitzava d'aquesta manera. Hi havia un punt fonamental que era com una gran plaça, de tipus rectangular, i en un dels angles hi havia l'altar, que es deia Ahu. I sobre l'Ahu es posaven els moais. Això era una zona sagrada, una zona prohibida, no es podia trepitjar, era un tapu. El tapu vol dir prohibit. Prohibit era un tabú, com veiem diversos, no?, de tabús. Llavors aquí era on es posaven els moais, i aquests moais, mirant cap al seu poble, els hi donava aquesta protecció a partir del mana que emanava d'aquestes escultures. Per això era tan important doncs, la construcció dels moais. Els moais constituïen 3 peces. Una era el cap, que era molt gros, ja els veureu amb les imatges, amb els seus ulls ben oberts, el nas ben prominent, tota la barbeta, els pòmuls, tot. I llavors venia el cos, que també amb els braços, s'ajuntaven aquests braços a la part davantera, amb ungles i amb els seus dits. I llavors, doncs, aquests moais doncs, eren els que se'ls hi posava al cap, com una espècie de barret o monyo. Hi ha diferències d'idees, si era monyo o era barret, perquè ja sabeu que als polinèsics també això del monyo els agrada molt, de tenir cabells molt llargs que després es fan un gran monyo a la part superior. Per això hi ha aquestes coses de dir o barret o monyo, que és de color diferent de lo que era la constitució d'aquesta estàtua, que es feia doncs amb una pedrera que es diu Rana Raraku, amb una part fonamental de la illa, d'allà sortirien tots els moais, i estaven fets amb basalt, i en canvi el pucao, que se li deia aquest barret, estava fet de color vermellós perquè venia de la tova volcànica. I per últim, quan una vegada aquest moai estava al seu lloc, a l'Ahu, se'ls hi posava els ulls, que eren de corall, i obsidiana també a la part de les pupil·les, no? Per tant, aquí era la construcció d'aquests moais. Clar, el gran problema i el gran misteri que encara avui en dia hi ha diverses versions és com des de la pedrera, perquè us feu una idea, estava en aquesta part que tenim aquí, però des d'aquí com es va traslladar aquests moais que pesaven tonelades, totes les que vulgueu, perquè depenia de l'alçada que tingués el moai, la majoria en tenien de 5 a 10 metres d'alçada, inclús hi va haver un que no es va poder acabar d'aixecar perquè tenia 21 metres d'alçada, ja podeu imaginar tones i tones, com es van traslladar des d'aquesta zona de la pedrera fins a cada un dels punts de la costa per col·locar-los allà. Perquè no solament era com havien de caminar, sinó com els havíem d'aixecar per col·locar-los sobre els ahus. És el gran misteri. Les teories són dues. Una, que es van arrossegar amb trineus i amb la força de la gent, i posant troncs i més troncs perquè anessin caminant, i l'altra és que amb cordes, tibant-les d'un lloc a l'altre, els feien caminar. Els Rapa Nui, que és com es diu la cultura que es va desenvolupar aquí, la cultura dels Rapa Nui, els actuals encara diuen que els moais caminaven. Per anar a puesto, caminaven. Però llavors, una vegada allò, com els aixecaven? Per posar-los a sobre del ahu. Gran misteri. Vull dir, teories, totes les que vulguem, i les que han anat sortint darrerament són realment importants. Quants moais es van fer? 900 moais, quasi 900. Clar, no tots van arribar a puesto
perquè realment els únics que tenim d'alguna manera determinats que van arribar a puesto van ser uns 300 aproximadament, que van arribar a col·locar-se al Sahul. Després, doncs, a la Pedrera de Rano Raraku van quedar quasi 400, que havien començat el camí, que encara estaven a la muntanya, que encara doncs, estaven esculpint-se. Quasi 400 tenim allà doncs, localitzats. Per tant, fixeu-vos doncs, la quantitat de producció de moais que es van arribar a fer. És realment doncs, una producció impressionant. I un altre dels misteris, com es van fer? Estem pensant que és una cultura de l'edat de pedra, quasi. No coneixien els metalls, no coneixien la roda. Per tant, doncs aquí tenim també un altre dels misteris d'aquesta illa, que per això és tan interessant de visitar-la. Tenim una idea. A la muntanya, eminentment, és una muntanya basàltica, basalt. És una pedra molt dura. Però, clar, els cisells amb els que ells treballaven per fer la producció de cada una d'aquestes estàtues era més dura encara. Per tant, hi havia diferents tipus de duresa d'aquestes pedres. Llavors, doncs, per això tenien que treballar, i treballar molt bé. Hi havien d'haver uns artesans que tenien que tenir una idea molt clara de tota aquella proporcionalitat d'aquestes figures que han estat doncs, el motiu de que tots vulguem, d'alguna manera, viure-les en directe. I us animo molt a que algun dia anem junts a disfrutar-les, perquè és realment tota una experiència. Però bé, tot això que era tan magnífic i tot això que anava tan bé, com sempre passa amb aquestes cultures, es va trencar. Es va trencar a partir de 1600. Per què? Perquè de cop i volta tot allò que anava tan bé es trenca perquè hi havia una sobreproducció de població, havia pujat excessivament la població i en canvi s'havien anat reduint els recursos. Quan no lliga població i recursos venen els conflictes i aquí és el que va passar. Van començar a haver conflictes, van haver començant els clans a esbarallar-se uns amb els altres i a organitzar tot tipus de guerres i batalletes, però batalletes que acabaven molt malament, amb moltes morts. I, a més, desgraciadament, va aparèixer un element molt negatiu, el canibalisme. O sigui que el que era derrotat, se'ls menjaven els que podien, van començar fent rituals també de menjar-se nens, etc., o joves, etc. I també l'element més important, va començar a decréixer aquella idea de la cultura dels ancestres, sinó que va aparèixer una nova cultura, la cultura de la guerra, la cultura d'un nou déu, Makemake, que era el déu de la guerra, i que per tant això era més important. Per tant, aquella aristocràcia que abans creia amb els ancestres i amb els creadors de tota aquella cultura es perd per donar una aristocràcia més militar, una aristocràcia de violència, una aristocràcia que volia doncs, sempre la competició d'uns amb els altres. Això va provocar doncs, enfrontaments molt greus entre uns i els altres, sobretot entre les orelles llargues i les curtes. Això va ser matances que van anar d'una banda i de l'altra. I cada vegada, aquest és el problema, cada vegada que hi havia un enfrontament, el que guanyava derribava els moais dels contraris. Per això, i clar, quan venia la venjança, passava exactament el mateix. De tal manera que quan van arribar els primers europeus al segle XVIII, tots els moais estaven per terra. Tots havien allà, uns amb els altres havien topat. I apareix una nova cultura que tindrà un nou punt religiós, que serà Orongo, com en una de les zones més orientals de la illa, que seria aquesta zona d'aquí. Es va fer un nou, únic centre de culte, Orongo, i eminentment a l'home ocell. Ja no eren els ancestres, ja era l'home ocell i aquest déu de la guerra. Tot això va ser enormement greu. I per què va passar? Doncs hi ha tot tipus de teories. L'ecocidi. Ecocidi vol dir que hi ha doncs, un element que ha destruït tota aquella situació i que està donant doncs, la falta de recursos. I aquest ecocidi doncs, és el que va protagonitzar tot aquest tipus d'enfrontaments. Per tant, arribem al segle XVIII i aquí ja comencen a venir els europeus. I el primer que va venir és el que més ens interessa, perquè apareix doncs, un senyor que es deia Jacob Robert Roggeveen, que és el que d'alguna manera li va posar el nom, perquè va arribar el diumenge de Pasqua, li va posar el nom d'Illa de Pasqua. Curiosament, al cap de 50 anys arriba un espanyol, i que es deia Felipe González. No sabem si és
un ancestre del que coneixem tots, no? I aquest doncs, va voler posar la illa en nombre del rei d'Espanya, que era Carles III, i inclús li va voler canviar el nom, Sant Carlos, no? Però no va tenir cap tipus d'efectivitat. Després van venir altres viatgers, James Cook, va venir també la Perús, un francès, però l'element més negatiu que hi va haver va ser el 1862, quan arriben uns esclavistes des del Perú i que se'n van emportar nada menys que 2.000 persones, i entre ells el rei, els nobles, els sacerdots, tots els que coneixien tots els aspectes de la cultura Rapa Nui. Per tant, es van quedar sense cultura els pobres que van quedar allà. I això va ser gravíssim. Gravíssim perquè, a pesar de que després hi va haver una protesta internacional i van poder tornar un centenar de persones, moltes d'aquestes persones ja no eren els que tenien tots aquests coneixements. Per això no coneixem com és aquesta escriptura rongo-rongo que havien fet anteriorment, perquè els que ho sabien s'havien quedat allà. Això va ser gravíssim, perquè aquests pobres, aquests que van tornar, aquesta centenar de persones, van tornar amb la verola i van fer una estesa dins de la illa que va ser gravíssima. De tal manera que aquelles 10.000 persones que hi havia abans dels europeus van quedar reduïdes a 100 persones. O sigui, va estar a punt de desaparèixer el Rapa Nui de la illa. Però afortunadament després, a poc es van anar recuperant. A l'any 1888, un senyor que es deia Policarpo Toro, comandant d'una expedició xilena, és el que ja decideix que aquella illa és de Xile. I que, per tant, des d'aquell moment ja s'acabarien aquestes disquisicions de qui podia ser el propietari. Més tard hi van haver expedicions interessants, per exemple, tenim l'expedició de Thor Heyerdahl, va ser el famós explorador de la Kon-Tiki. Després va venir la situació de que els ciutadans de l'illa de Pasqua ja eren, a partir del 66, ja eren ciutadans xilens. Va ser el moment de recuperació de la cultura Rapa Nui, perquè tant les universitats xilenes com sobretot la UNESCO va posar molts dels seus efectius per recuperar aquells moais que estaven tots per terra i tenir-los una altra vegada i recuperar aquesta cultura, i això és el que va servir perquè l'any 95 la UNESCO declarés aquesta illa Patrimoni de la Humanitat. Podem dir que va deixar de ser una illa perduda i que només es podia visitar de tant en tant quan algun vaixell arribava, sinó que l'any 71 per fi es va fer un aeroport, que l'havien fet els nord-americans per poder arribar a les seves naus espacials allà, i llavors aquest aeroport és el que va possibilitar la connexió que afortunadament tenen ara. De totes maneres, i amb això acabo, la reivindicació del Rapa Nui és ben clara. Ells són polinèsics, ells són Rapa Nui, no són xilens. I t'ho diuen, quan estàs allà t'ho diuen. A mi m'ho han dit les vegades que he estat, sempre em diuen, nosaltres som xilens. I quan els explica, nosaltres som catalans, diu, mira, igual que vosaltres, no? Nosaltres tenim la nostra cultura, la nostra llengua, les nostres tradicions, el nostre folklore, i per tant, doncs és això el que reclamem. I d'alguna forma, a poc, van reconquerint totes aquestes idees, i això els fa que sigui una cultura realment molt, molt interessant, i que us convido que algun dia la puguem anar a veure tots junts. I res més, moltes gràcies.